Aquest cap de setmana, Barcelona no té secrets. Les portes de 165 edificis s'obren perquè pugueu copsar en la seva totalitat els tresors arquitectònics de la ciutat. El 48 Hores Open House Barcelona reivindica altra vegada l'arquitectura més oculta durant dos dies que són possibles gràcies a 1.200 voluntaris. Edificis com l'Estació de França, l'Arc de Triomf, la Fabra i Coats o la Universitat de Barcelona seran accessibles de manera gratuïta en una visita guiada que us ajudarà a descobrir tot el talent que s'hi amaga. El complex fabril de la Fabra i Coats també es converteix en l'aparador de l'economia més solidària, amb consciència social i al servei de les persones. La Fira d'Economia Solidària de Catalunya està formada per entitats sense ànim de lucre que busquen cobrir necessitats socials d'una manera participativa i democràtica. L'esdeveniment dona visibilitat a aquestes iniciatives i fomenta la cooperació entre projectes. També hi ha tallers, música i activitats lúdiques per a infants. La música i el cinema s'associen en forma de grans documentals al Festival Inèdit, que recull una unió cada vegada més consolidada. Només 24 hores després de la seva estrena als Estats Units, el festival projecta els primers episodis de la sèrie Sonic Highways, rodada pel grup Foo Fighters a 8 ciutats vitals per a la música. Fins al 2 de novembre, l'Inèdit programa una cinquantena de films, com el documental de Nick Cave, que narra els seus 20.000 dies a la Terra, o un íntim documental sobre Freddie Mercury. Ha arribat la festa més esperada pels petits de la casa, la festa dels sopars, dos dies plens d'activitats. La família del Club Super 3 oferirà els seus espectacles a l'estadi de Montjuïc i convidaran els nens i nenes a vestir-se i a posar-se les seves ulleres per ballar i cantar els seus grans èxits. La festa és per a tots i hi haurà gimcanes, jocs i molta música. Traceu un bon recorregut per Barcelona i gaudiu del cap de setmana.